Aquesta peça està feta amb una bombona de butano. Molts ja ho coneixeu, però va ser un experiment que es va fer. És agafar una bombona de camping gas i llavors fer-li unes retallades i cada solapa d'aquestes fa una nota determinada. La intenció era comprar un hang drum, si algú ho coneix, però era molt car. I amb el temps que vivim, una bombona de butano que també fa el fet. I al final va resultar que té un so molt com la capsa de música, però aigualit, és com si fos un so d'aigua. I bé, aquesta cançó es diu Blincois i farem amb veu i una font. Important també, si en sou construir un, els palets dels restaurants xinesos són els que van millor. Un felo a dalt i està perfecte. Ho hem provat de tot, baquetes de bateria, coses més professionals, però on hi hagi uns palets xinos i hi ha res que s'ha.